Des del terra de ma casa es veuen les muntanyes. Ja estem en juliol i amb ell arriben les festes patronals i de moros i cristians de Barxeta. Són 4, 4 i 2, són 6, escola arreglada i frustrada. Divendres 6, a partir de les 7 de la vesprada, es faran curses infantils, la marxa senderista i la 14a edició de la Volta a Peu. Divendres 13 es presentarà al públic una nova edició de Memòria Viva de Barxeta. El dissabte 14 riurem amb la segona edició de la carrera d'Autos Locos i per la nit es celebrarà el sopar de quintes amb l'actuació de l'orquestra Level Band. Dijous d'ener ens delectarem del concert de la nostra banda, la Societat Musical Santa Cecília de Barxeta, amb el memorial a l'alcalde Josep Lorente. Divendres, dia 20, és el nostre dia, el dia dels festers i les festeres. A les 10 de la nit serà el passecarrer i a les 11 la presentació. Tot seguit ballarem amb l'orquestra Matrix Band. Dissabte 21 comencen les festes de moros i cristians. A les 10 es farà la tradicional entrada de bandes i a les 11 l'entrada mora i cristiana. En acabar gaudirem de l'orquestra La Pato. Diumenge 22 continuarà la festivitat dels moros i cristians. La Diana pel matí i les envaixades mora i cristiana marcaran els actes de la jornada. Dilluns 23 el dia està dedicat per als més menuts. Per el matí per la vesprada podran gaudir del parc aquàtic i per la nit d'una exhibició de gimnàstica rítmica i el playback de menuts. Sí, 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 hey, hey, now, baby. Oh, mama, don't play now. Dimarts 24 ens divertirem en la cavalcata de disfresses i després ballarem en l'orquestra La Mónaco. La calle desierta, la noche ideal. Un coche sin luces no pudo esquivar. Un golpe certero y todo terminó entre... Dimecres 25 és el dia dedicat a Sant Antoni i el Cor de Jesús. Pel matí es repartirà orxata i fartons per als jubilats i per la vesprada es farà la solemne processó. I per la nit, el grup La Barcella Teatre representarà l'obra L'Hora de la Siesta. En finalitzar la comèdia, al voltant de les 2 de la matinada, serà el torn dels bous al carrer. I ara em vaig a tota una família! El dijous 26 pel matí es farà la missa en honor als nostres patrons, els Sants Esposoris. A continuació, es dispararà la mascleta en el seu honor. Per la vesprada, es farà la processó. When you try your best, but you don't I per la nit gaudirem d'una nova audició del playback de Major, que porta com a títol Regressió, quan acaba l'espectacle Macrodiscomòbil. Divendres 27 el dia estarà dedicat per a Sant Isidre Llaurador. Pel matí es farà una missa amb el seu honor i per la vesprada l'ofrena i la processó. I per la nit, nit de paelles, gaudirem de l'actuació l'orquestra La Fiesta. No sé el final d'esta història. Dissabte, l'últim dia, estarà dedicat al Crist. Per la vesprada es farà la processó amb la presència de la muixeranga i la socarrada. I per la nit, cloenda de les festes amb el musical del Rei Lleó. Te convide al meu poble, estic segura de que vindràs, te ho passaràs tan bé, que d'ell t'enamoraràs.